I am gonna stay here for a while. I just need to see you smile. I'm not gonna move from here tonight. Feels so good to have Castellserà. you back. Vinga, va, som-hi. I just wanna be with you. Oh, oh, oh. I just wanna be. Castellserà, comarca de l'Urgell. 976 habitants que viuen al cor de les Terres de Ponent. Aquí m'hi passaré 48 hores. Bona nit, Castellserà! No. És que hi ha un veí d'aquí al poble que m'ha fotut un cop de mà. Lari, bé, no? A veure, tu ets el Mac Lari, però jo sóc en Quim Mac Ferrer. Comencem! A stranger in my own town, alone on my own. Let's go for a walk. Choo-choo, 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 choo-choo. A l'extrem nord de la plana d'Urgell s'aixeca Castellserà. Tot i la planura del territori, el poble es troba als peus de la Serra d'Almenara i està travessat de dalt a baix pel canal d'Urgell, que marca el pas de la zona de secà a la zona de regadiu. Que puc fer un beure i veure els meus amics. Sembla que aquest poble té moltes cares i em pregunto quines seran les que em trobaré pels seus carrers. Arribo aquí, a Castellserà, aparco el cotxe i només arribar em vaig trobar amb la Julita. Ui, mira! Hola! Hola. Carai, quina moto! Guapa, sí. Guapa, com es diu vostè? Em dic Julita. Julita! Sí, i tinc 87 anys. 87 anys. I encara va amb moto? I sí, vaig a l'hort. Tinc més de 100 testos de flors. Oh, carai! I vostè sempre s'ha guanyat la vida fent de pagesa? Oh, i vaig tindre el bar. Ah, portava un bar? Aquest bar. Aquí, aquest d'aquí? Portat, Ah, sí, sí? Ah? Em coneixen a tot arreu, a Saragossa i a tot arreu. Oh, carai! Sí. A Saragossa, també? A tot arreu, perquè tinc una serp que té 2 caps. Una serp que té 2 caps? Sí. No en té de cua, només té 2 caps. Ja fa anys, ja fa almenys 30 anys que la tinc. I jo la puc veure? Sí, ja la portaré aquí. Una serp de 2 caps. Veus? Una serp? Ai, sí! Mira, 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 té 2 caps, mira. Un cap aquí i l'altre aquí. Sí, és quina cosa tan curiosa, eh? I va venir molta gent aquí al bar, molta gent a veure-la, Sí. Perquè quan faig caldo, ara no perquè no en tinc, però poso un bocí de serp. Que la circulació de la sang va molt bé. O sigui, perdoni, a veure, Julita, vostè quan fa caldo, a part dels ossos d'espinada, hi posa Sí. un trosset de serp. Un bocí. I on la tenia exposada, la serp? A dins del congelador dels polos. Al congelador dels polos. On és la Julita? Hola, Julita. A veure una cosa. Guardàveu la serp de 2 caps al congelador al costat dels polos? És a dir, teníeu el frigodedo, el frigopié i el frigoserp? Home, gràcies a aquella serp, Julita, deviu fer molts calés, eh? Sí, no? Ella, més que caixa cobri, era caixa cobra. I li agradava a vostè ser la que portava al bar? En tant, Sí? sí que m'agradava molt. No és com ara, llavors anava molt al bar. Com que no hi havia res més, la gent pues, anava al bar. La gent venia a jugar a cartes i això? Sí. Sí. I després també tirava pel·lícules d'estape. Oh, carai! D'estape i la gentada així. Venien els civils i em diuen a vostè
senyores el denunciaran. Sí, però a vostès els agrada de veure-ho. Ja no callaven. O sigui, perdoni. La Guàrdia Civil venia a dir que no projectés pel·lícules de Destape, però ells es quedaven a veure, la parella de la Guàrdia Civil. Julita, i en el bar posàveu pel·lícules de Destape. I venia la parella de la Guàrdia Civil, entraven al bar, ¡fuera todo el mundo! Pero nosotros nos quedamos a mirar. I quines pel·lícules posàveu, Julita, de Destape? Cariño, ¿quieres ver mi serpiente de 2 cabezas? I, escolti, Julita, ara semblava cap a l'hort? Sí. Cap a l'hort? Cap a Doncs va, mira, em ve de gust veure-la marxar amb moto. Sí. Ah, casco! Ah, molt bé. Mira-la. Molt bé, eh? Ha de baixar per aquí. Molt bé. I tal ella. Pugi. Espera. Un moment. Julita. Espera, Julita, espera. És que m'està apretant el gas, eh? Julita, abans de pujar a la moto, donava-ho gas. Heu de pujar primer i donar gas després. M'enteneu? Perquè si vos l'estireu fort per aquí i jo l'estiro fort per allà, segur que aquesta moto tomba, Julita. Us ho dic de veritat. Hi havia un moment que dic, aquesta moto té 2 caps. Sí, no. Ai! Adéu, Julita. Adéu. Oh, carai! Hosti... Bon dia. Hola! Us ajudaria, però Déu-n'hi-do. Home, podies vindre mitja hora abans a ajudar-nos, que ara això ja... Ja quasi acabem. A què us dediqueu? Què és això? Nosaltres fem teatre. Companyia de teatre, però la primera impressió és van a la deixalleria. Sí o no? Doncs la veritat és que anem a Lituània. A Kaunas, ara mateix. A Lituània? Sí. I sortim ara per 3 dies de carretera per anar a actuar allí. Perdona una cosa, com et dius? Jordi. Jordi? Cristina. Sou els Can Piqui-Pugui? Sí. Som Can Piqui-Pugui. Teatre familiar. Teatre familiar. Com és el públic familiar? Pares, mares, nens, nen... Molt exigent, tot molt... Al moment i de veritat, no? I no... Imprevisible. És que m'ha vingut al cap de que imprevisible va ser el dia de la molta merda. Ah, sí, no. A partir d'ara, nosaltres, quan ens diuen molta merda, Sí, diem... això que es diuen els... Sí, diem que no, gràcies. Per què? Perquè ens va passar. Ja l'hem viscut, molta L'hem merda en viscut. una actuació. Estàvem actuant en un poble, no direm quin. Sí? Quin era? No. Perdó, va. Sí. A uns 10-12 quilòmetres. 10-12 quilòmetres d'aquesta Home, però... Llunyíssim. Lluny, molt lluny. I llavors, doncs, estàvem actuant i a mitja actuació, al camp del costat, van començar a tirar merda, literalment, purín. Sí, amb la cuba... Amb la cuba i feia vent. I va començar a venir... Tot cap a la plaça. Tot cap a la plaça, tot el purín. Bueno, imagina't la gent marrón. Imagina't els nens i nenes una mica... O Aguantaran sigui, vosaltres i el públic emmerdats... Sí, literalment. On són els Can Piqui-Pugui? Hola, i la Cristina? No ha vingut? Està bé la Cristina o no? Bueno, sí, a veure un moment. Vau anar a fer un espectacle en un poble que tant el públic com vosaltres vau acabar emmerdats de dalt a baix. Hosti, això devia ser un bon marrón, eh? Home, està molt bé. Hi ha pobles que per la festa major fan la festa de l'escuma, vosaltres vau fer la festa de la merda. El que trobo molt estrany, Jordi, és que no vulgueu dir el nom del poble on va passar això. No ho entenc, perquè vosaltres allà hi vau fotre un espectacle que t'hi cagues, no? I una cosa, on aneu a actuar, per exemple, ara a Lituània, els dieu, som de Castellserà. Hombre, sempre això. La manera de fer espectacles nostra, jo crec que es nota molt que venim d'aquí. Vull dir, jo abans de sector feia de pagès. Vull dir, i això de fer de pagès, hosti, t'ensenya que no hi ha res gratuït, no? Que si vols collir primer has de sembrar, després has de regar i tot això, no? Aquí a Castellserà jo no sé si és per... No entenc el per què, perquè de vegades ens ho han plantejat.
És un poble que hi ha molta activitat cultural. Quan teníem això, 18 anys o 16-18 anys, érem punquis aquí a Castellserà. Castellera, éreu punquis? Érem punquis, sí. Tenies inquietuds culturals i coses rares. Ens deien la generació perduda, no? Perquè deien, però de què treballareu vosaltres? Això del teatre no és un ofici, això de pintar no és un ofici, això de tocar el piano no és un ofici. I tota aquesta generació ara s'estan dedicant, ens estem dedicant al que realment ens agrada i tot això. O sigui, Castellserà és un poble d'artistes. Abans aquí tots éreu punquis. Pagesos punquis. És que us estic imaginant amb la cresta. Com són els pagesos punquis? Què, plantàveu enciams així? Vinga. Aquest no és bo, a la merda, vinga. Que s'ha de regar, un moment. Ara acabeu de carregar i marxeu ja? Marxem pitant. Sí? Sí. Bueno, que vagi molt bé. Un plaer. Bon viatge. I molta merda! No! Setmana a Lituània. D'actuació. Adéu! I després surto una mica del poble i allà, en un camp, veig un pagès. Mira, allà hi ha algú. Ei! Oh, carai! Tens ajudants, Hola! Ui, quina vergonya! Blat de moro, això, no? És blat de moro, Blat de moro? Com et dius? Jo sóc el Josep. Josep, que són filles teves? La Iris és filla meva i la Jana és la filla de ma germà. Ah, molt bé. Molt bé. I són mà d'obra molt barata i per això les utilitzem. T'ho hem de dir. Blat de moro. És blat de moro, Clar, aquí pagès. en diem panís. Ah, panís, clar. Però no és un blat de moro normal. Què li passa? Aquest blat de moro és molt especial. Com veus, l'hem marcat aquí uns caminets amb cendra. Sí? I aquests caminets, quan aquest blat de moro sigui de la nostra altura, serà un laberint. De fet, és el primer laberint de la península. I aquest serà el 17è any que el fem. Sí. Sí, perdona, no fas blat de moro, no ets pagès per fer panís pel bestiar, per exemple. Sí, però som uns pagesos una mica bojos. I lo que fem... Pagesos bojos? Sí. On és en Josep del laberint? Hola, Josep. O sigui, aquí, a Castellserà, els pagesos esteu una mica bojos. Home, de moment he conegut un pagès que fa d'actor i un altre pagès que fa laberints. Aquí hi ha algun pagès que foti de pagès? Jo vaig enganxar en Josep que el panís era baix, però clar, allò puja. Els de casa, mireu què fa aquest punqui. Mireu. 30.000 metres quadrats de laberint és com 4 camps de futbol, més de 2 quilòmetres de passadissos. Clar, tu, Josep, fas pagar entrada, no? Clar, aquí cap molta gent. No esteu tan bojos, els pagesos, aquí, no? El laberint el vam començar un dia que em vaig perdre regant en un blat de moro a la nit. I llavors, crec Tu et vas perdre regant un blat de moro? regant en un camp de blat de moro a la nit, mig adormit, cansat, i va ser de... Però, perdona, perdre't de nit en un camp de blat de moro, pot ser que vinguessis de festa? No sé, No hi havia testimonis, però podria ser. podria ser, val. Sí, vam fer cachondeo i la història va ser, ostres, mira què em va passar Sí, ahir. hem begut una mica massa... Bueno, sí. Bueno, I això, no? És que les idees més bones han sortit, vaja, de llocs insospitables, no? Sí, sota estats mentals també sospitosos. A veure, les idees més bones surten de llocs insospitables i d'estats mentals sospitosos. Que traduït vol dir, el dia que vaig tenir l'idea de fer un laberint en un camp de panís, portava una seca que no m'aguantava. O sigui, segons aquesta teoria, Josep, podria ser que en Ferran Adrià, en un lloc insospitable i sota un estat mental sospitós, volgués tallar una pastanaga, per exemple, acabo d'inventar la deconstrucció. Què us dona aquest territori? Què teniu aquí? Ho tenim tot, Quim, ho tenim tot. Tenim la terra, tenim l'aigua, tenim el clima i tenim les millors postes de sol de tot el planeta. Hòstia. Clar, som a Ponent. Sí, som a Ponent. Jo tinc molta inquietud per les postes de sol. Quan no veig pondre's el sol, em poso nerviós.
Sí, sí. Què dius? Sí. Et dona energia? Em dona sentir-me a casa. Em dona això. Hòstia, Josep, jo podria avui anar junts a veure les millors postes de sol. I tant, Al quedem. vespre. A les 9 i escaig quedem... A les 9? Sí. Som-hi. I llavors en Josep em va convidar que l'acompanyés a veure la posta de sol. Segons ell, aquí hi ha les millors postes de sol del planeta. Sí? Els de casa, ja us avanço que va ser espectacular. If your heart's on fire and they're showing you a one-way sign, just give them your Sunday smile and keep them move on. Even in the dead of the night. He quedat amb el McLari, que ens coneixem, perquè des de fa molt poquet viu aquí, a Castellserà, i té casa. I m'han dit que és aquesta, al mig del poble. Oh! Quin casalot! Un castell, tio, això. Lari! Què tal, com estàs? Bé. Tio, però... Quina il·lu que hagis vingut al meu poble? Sí, el teu poble, des de quan? Des de fa 2 anys. Bé. Quina va ser la teva primera impressió quan vas arribar aquí? De la gent, Jo, si t'he de ser Tu vas sincer... comprar aquesta casa, no? Sí. Clar, vas comprar la casa. Sí, clar. A més, és la casa noble del poble, saps? Aquesta és la casa noble del poble. Sí, és la casa noble. La família rica del poble eren els Tarragona. La casa noble de Castellserà ve el McLari de fora i ens la compra. No, però ha caigut bé. Ha caigut bé, sí, bé. Jo em sento estimat. O sigui, jo em sento que la gent d'aquí em tracten molt bé i jo també me'ls estimo molt. Ara es diu la Casa dels Àngels. Hola, Lari. O sigui, a veure, en ve un de fora, que és de Barcelona, que a sobre és mag, que dius, ai, ara tenim un mag aquí al poble, compra la casa noble del poble, la casa que té més història de Castellserà, i el primer que fa el tio és canviar-li el nom. Sí, senyor! Vigileu amb aquest, perquè és mag. Aquest, qualsevol moment us fot nada por aquí, nada por allá, i me quedo con Castellserà. Què és la Casa dels Àngels, Lari? T'ho explico dins perquè t'he d'ensenyar coses. O sigui, ara anem a entrar a la Casa dels Àngels. Nosaltres vivim aquí i tota la casa és la casa es pot visitar. O sigui, la Casa dels Àngels és casa teva? Sí, Amb qui vius aquí? amb el meu marit. Amb el Roger. En Roger. Roger. O sigui, tu i en Roger viviu aquí, però Sí. la Casa dels Àngels es pot visitar. Sí. Mira, t'ho ensenyo. Mira, veus, aquí, tu per entrar ja trobes uns àngels a sobre la porta. Sí? Llavors el que has de fer, si hi ha uns àngels sobre la porta, és passar. D'acord. Què et sembla? Estic flipant. És maca, no? Lari, àngels. Àngels. Puc entrar? Sí, molt bé. Ell em diu, sempre que vegis uns àngels a sobre la porta, pots entrar. Entro, vinc a habitacions, passadissos, miralls, tot ple de coses de màgia. Hi ha un moment allà al mig que et perds. O sigui, seria una mica com el laberint d'en Josep, però acabat. Àngel, podem entrar. Entrem en una habitació tot plena d'objectes, objectes estranys penjats, escopetes. Lari, ha vingut el teu marit, en Roger? Roger, fot el camp, tio. Desapareix, tio, desapareix. Què és això, Lari? Bueno, doncs això és el meu despatx. O sigui, la gent quan venen a la Casa dels Àngels entren a la casa del McLari. Llavors, el xulo de la casa és que poden xafardejar, que poden mirar, com si estiguessin a la casa on realment hi viu un mag. Seguim. I això és el... Home, això ho he vist jo en els teus espectacles. Sí. Estic flipant. I això és la meva sala d'assaig. I això són els jocs de mans. Això és una passada, tio. Hòstia, estic flipant, tio. Jo crec que és impossible sentir que una casa així et pertany, saps? Ah. És com que jo ara sóc l'habitant que hi ha ara, perquè he descobert coses molt fortes. Diuen que potser una comitiva de Felip V va per aquí. Diuen que el Sant Grial va passar una nit en aquesta casa, també.
I la història de Francina Redorta. Qui és Francina Redorta? És la bruixa de Menàrguens, minyona d'aquesta casa. I la van penjar i la van condemnar aquí a Castellserà. I a veure un moment. En aquella casa hi va viure una minyona que la van penjar per bruixa, una comitiva de Felip V hi va fer parada i el Sant Grial hi va passar una nit. I què més, tio? I què més? Ara què diràs? Que allà s'hi van guardar les urnes de l'1 d'octubre? Sí? I què més? No, si ara resultarà que el rei emèrit i la Corina tenen una habitació a les golfes, I si encara no havia al·lucinat prou, encara vaig al·lucinar més. Què és això? Això és un quadre. Sí, no, que és un quadre, sí. És el Pantocràtor, però en lloc de Jesús hi ha el Michael Jackson. Però això és un divertimento. M'agrada molt pintar i penso que... És el rostre de Michael Jackson, que tu ets molt fan de Michael Jackson. Sí. I has agafat el Pantocràtor i l'has pintat a... Sí. Bueno, és una fricada, és pop art. Vols veure la col·lecció del Michael? Sí, clar. Sí. Estic flipant. Sabates de Michael Jackson. Sabates de Michael Jackson. És que, tio, és acollonant. Les típiques sabates, els mocassins de Michael Jackson, són mocassins, no? Sí. I això és un pijama seu. Aquest pijama és de Michael Jackson. Sí. I aquí tinc cabells. Veita'ls. Aquests pèls que hi ha aquí, això és de Michael Jackson, certificat. Sí. O sigui, sabates de Michael Jackson, barrets, armilles, pijames, cabells... Hòstia, tio, què és tot això? Tens moltes coses, però una cosa, Lari. Tu tens una serp de 2 caps? Toma! Quina bogeries has fet per Michael Jackson? Bueno, a part de tot això, A part de tot això, doncs vaig anar al seu enterrament. Es va morir i me'n vaig anar al seu enterrament i el vaig conèixer. El vas conèixer? Sí. 2 mesos abans vaig anar de vacances a Los Angeles i vaig anar a casa seva i em va signar una foto. La vols veure? Sí. És aquesta. Aquesta foto d'aquí? Aquesta foto me la va signar a mi personalment. Anava amb cotxe, va baixar el vidre i em va fer així amb la mà i jo li vaig agafar molt fort, amb les 2 mans li vaig començar a fer així i em va dir, no sé què em va dir, I love you, em sembla que em va dir. Això és una bogeria, això que has fet, és una bogeria. Però quan fas bogeries és quan poden passar coses interessants. Si no fas bogeries, no. Clar. I una cosa, Maclari, digue'm un truc que t'hagués agradat fer. Volar, jo què sé. Quin truc? El truc de la teva vida, tio. Que diguessis, pum. Home, si fos per ser el truc de la meva vida, hauria de ser algú bonic. I jo crec que, per exemple, mira, m'agradaria fer desaparèixer la intolerància. Hòstia. Això seria xulo. O sigui, fer que siguéssim capaços d'empatitzar més o de posar-nos en la pell dels altres i no matxacar tant, no? És que ser diferent és positiu, saps? Ser diferent suma. I ens han fet creure que resta tota la vida. Lari, el truc de la teva vida seria fer desaparèixer la intolerància. Ostres, em vas ben descol·locar, tio. Sí, perquè m'esperava la resposta del mag Lari Showman, i no. Em va respondre en Lari persona, en Josep Maria Lari. Ostres, Lari, tant de bo poguéssim fer així, pa! I desaparegués la intolerància. Lari, em vas dir que aquí et sents molt estimat. No m'estranya gens, Lari, gens, perquè mag Lari, ets un tio magnífic. Where my heart is, home, where my love lives, home, my beginning and end, home. I després vaig quedar amb en Josep per anar a veure la posta de sol. Aquí el tenim. Sí, ens està esperant. La millor posta de sol Del planeta. del planeta. Sí, senyor. Seguim aquí, Josep, o què? Seguim aquí. Sí? Oh! Mira.
La gràcia ara és mirar el sol directament i la llum com te va arribant, no? Com va canviant de tonalitats, observar el color. És un regal que tenim cada dia. Aquest silenci i aquest vent, no? Que ens acaricia és també com l'acompanyant perfecte. Les postes de sol, Josep, és un regal que podem gaudir cada dia. I és veritat allò que diuen, que les millors coses d'aquesta vida acostumen a ser gratuïtes. Josep, gràcies per haver-me deixat que t'hi acompanyés. Ah, i una cosa. Sí, per mi va ser la millor posta de sol del planeta. I després torno al poble, passo pel camp de futbol, veig llum, dic, deixa-m'hi entrar. Oh, sí, mira. Mira, estan entrenant. Ei, què tal, tio? Ets el porter del Castellserà? Sí. Hòstia, el porter del Castellserà. Com et dius, tio? Jordi Matamala, jo. Jordi Matamala. Aneu bé al Castellserà o què? Home, aquest any hem fotut molt bona campanya, nosaltres. Sí? Sí. Com heu quedat? Campions? Vam quedar quarts. Sí? I al final ens han pogut salvar, gràcies a Déu. Quedant quarts, hem lluitat per salvar-nos. Com us expliques, això? No, és que no m'ho explico, perquè has arrencat dient bona temporada. Dic, hòstia... Sí, quedant quarts. Però quedant quarts de la Lliga, després ens ha tocat salvar i lluitar per no baixar. I això és bona temporada? Sí. Bueno. Qui és el crac de l'equip, tio? Aquest està. Aquest és el crac de l'equip? Merci, tio. Merci, tio. Ei, què tal, tio? Què tal? Bé, Tu, Marc, què ets? Davant jugues? No, a darrere. Perdó. Sí, és més fàcil destruir que construir. Ah, colló. No? Doncs a darrere. Quin és l'estil de joc del Castellserà? Que és un 4-4... Un porter i 10. On són en Marc i en Jordi? Ei, o sigui, a veure, la tàctica del Club Atlètic Castellserà és un porter i 10 més. És el que es coneix com la tàctica campi qui pugui, una mica? Sí, no? I aquest any heu fet una de les millors temporades. Heu hagut de lluitar per no baixar, Per vosaltres una temporada dolenta, què seria? Que el Manglari faci desaparèixer el club, Hòstia, veig, teniu afició i tot, no? Els supporters del Castellserà. Fins i tot els entrenaments, veniu? Sempre. Sí. Animes tu en els partits? Sí, animo. Sí? Quin és el crit de guerra del Castellserà? Bueno, a dins del vestuari sí, però a fora al camp Quin és el crit del Castellserà? A dins el vestidor és Atlètic, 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 Pell de gallina. Venir a jugar de rival contra el Castellserà ha de ser un infern. Ja us dic ara que el You Never Walk Alone del Liverpool... Ei, què tal? Bien, hombre. Aquí, mirant l'entrenament. Yo marro, hombre. Com es diu vostè? Juanillo. Juanillo, supporter del Castellserà. Sí, no lo sabes. Lo que yo... 20 años aquí he estado yo. Aquí, vinguent a mirar els partits del Castellserà. No. Marcando, regando. Ah, o sigui, sou una mica el que s'encarregava del manteniment del camp. Sí. Ah, hòstia. Sou soci del Castellserà? Sí, tant. Quin número sou de soci? Pues no lo sé. Pues yo te diré, però... Teniu el carnet aquí. Aquest és el... Oh, número de soci 5. 5? Això és que us estimeu molt el Castellserà, Sí, esto sí que te lo digo yo. Si yo tuve dinero que me va a tocar la lotería, hago un equipo aquí que vamos a segunda división. Si us toqués la loteria, invertiríeu els diners? Jo sí. Amb el Castellserà? Sí. Amb molts calés fitxaríeu a Messi pel Castellserà? No.
Quina sobramenta. No. No lo ficharía, no. Agafaría un par del Madrid. Qui agafaríeu? El extremo izquierda. El Vinícius? Sí. Vinícius. Vinícius al Castell serà. No, y ahora está que el francés, no sé cómo se diu. Mbappé? Sí. Mbappé el fitxem pel Castell serà, no? Sí. Ha vingut el soci número 5 del Club Atlètic Castellserà, en Juanillo. Juanillo, com anem? A veure, un moment. Si us toqués la loteria, fitxaríeu a Vinícius i a Mbappé pel Castellserà? Em deixeu fer una cosa que em ve molt de gust? Florentino, si nos estás viendo por la tele, Mbappé al Castellserà. ¡Toma! ¡Toma! Que lo ha fichado Juanillo. ¡Toma, Florentino! Es más, en el Madrid tenéis el espíritu de Juanito. En Castellserà tienen Juanillo en persona. ¡Ale! I escolta'm, el Castell serà que us l'estimeu tant, us ha fet plorar? Allò, l'equip? Pues sí. A mí, que no me matura, nen, aquí les dieron un homenaje. Us va morir un fill vostre? Sí. D'accident? Y por aquí, por la Altaveu, lo van a homenaje. Y aquello a mí no me hizo explotar. Porque toda la vida que había estado aquí en el fútbol, empezó a jugar, lo querían fichar algunos más por ahí, y ayer al entrar a la caseta hay una placa que pone el nombre. José Antonio Fernández. El seu fill? Sí. Que fessin aquest homenatge també vol dir que us estimen molt a vos, Juanillo? Sí. Us estimen. Sí. Y el Castellserà para mí es muy grande. Castellserà para mí es muy grande. Es muy grande el Castellserà para mí. Sí. Sí. Perdona una cosa. Aquí tenim Un emblema, Tenim un emblema, aquí. Un emblema? Un tant. El buc insígnia del club. El buc insígnia del club. ¿Qué voy que te diga? ¿Qué voy que te diga? Los tengo como si fuese familia. Como si lo llevara aquí dentro una cosa que lo siento. Es que yo siento el campo. Siento de que aquí yo vine de pequeño y aquí pues me he criado y me han querido. I en Juanillo em va explicar què és per ell el Club Atlètic Castellserà. El club que havia jugat el seu fill, el club que ell havia treballat tant de temps, el club que ell tant estima. Juanillo, el que jo vaig viure en aquell entrenament va ser una cosa muy grande. Un homenatge improvisat a algú que és molt estimat. Juanillo, moltíssimes gràcies i Atlètic Atlètic Per en Juanillo, l'Atlètic Castellserà és molt més que un equip de futbol. És una família. Una família on el més important no és guanyar o perdre, sinó compartir tots junts les victòries i les derrotes de la vida. Després del meu primer dia a Castellserà, jo també em començo a sentir part de la gran família que és aquest poble. Don't feel like going home, but all my cash is gone. Yeah, I got nothing to do tonight. I'm thinking life's too short, it's passing by. So if I'm gonna go it all, go big or go. Go big or go home. Go big or go home. I l'endemà al matí vinc al bar de les piscines i vaig conèixer en Mohamed. Hola. Bon dia. Bon dia.
Què? Què tal, tot bé? Tot bé? Sí. Fantàstic. Tu vas bé? Així. Ah, tu així? Oh, carai. Bueno, jo bé. Tu així? Encara tinc els motors a mitges. Els motors a mitges? Sí. Què vols dir? Vull dir que no he arrencat del tot. Perdona, que és el matí i encara no has arrencat, diguéssim. Sí, sí. Sí, que estàs una mica dormit. A poc a poc. Com et dius? Mohamed. Mohamed. Escolta, Mohamed, quan tardes a arrencar tu al matí? Allò per dir, tinc el motor a punt. Un parell d'hores o 3. Ui. Sí? Sí, noi. De fet, se't nota, eh? A quin tant per cent estàs, ara? 50, Sí. 60... Un 50... Màxim. On és en Mohamed? Ha vingut o encara està arrencant? Mohamed, què? Estem al final del dia, s'està acabant el dia, has arrencat ja? Sí? Quin tant per cent estaries ara, més o menys, Mohamed? 70. El tio no arriba al 100, eh? No hi ha manera, eh? Perquè ens entenguem, la Julita amb aquella moto passa de 0 a 100 en 2 segons, a Mohamed tarda 2 dies. D'on ets tu, Mohamed? Del Marroc. Quan fa que vius aquí a Castellserà? 24 anys. 24 anys? Sí. Carai. Sí. Mitja vida, no? Mitja vida. Quasi. I escolta'm, quan vas arribar aquí, quina va ser la primera impressió de Castellserà? No, canvia tot. És un altre món. Sembla que estàs en el desert. El desert. Aquí? Els primers dies, sí. Sí, Castellserà és com si estiguessis al mig del desert. Castellserà no, en general. Lleida? Sí, no, és poca gent, hi ha poca gent. Vinc d'un país que hi ha molta gent, molt ambient. Però bueno, ara estic acostumat a lo d'aquí. Clar, i acostumat a la calma d'aquí, quan vas allà, el bullici... 3-4 dies ja vull tornar cap a casa. Amb quin tant per cent t'estimes, Castellserà? 95. 95%? A veure, Mohamed, quan vas arribar aquí a la plana de Lleida, vas dir, però si això és com un desert. I això ho diu un paio que ve del Marroc, que tenen el desert del Sàhara, que és el desert més gran del món. Aquí un desert, a menys que no vinguessis amb avió i aterressis a l'aeroport del Guaire, perquè allò sí que és un desert. I dels grossos. I una cosa, Mohamed, tu aquí tens la teva família, aquí amb tu? Sí. Sí? Sí. Tens parella... La dona i la nena i el nen. Nascuts aquí. Són catalans al 100%. El 100%? El 100%. Sí, senyor. Tens família encara al Marroc? Sí. Sí? Pares, germans... Sí, tots. Quan fa que no has anat a veure'ls? 3 anys. 3 anys fa? Sí. Ostres. Sí, és una mica futur. Clar. Sí, ja. Això de la pandèmia, tot això, clar, és una mica... Ara saps quan hi podràs anar-hi a veure'ls? No ho sé. No ho sé i... Bueno, si podem posar ells, doncs millor. Entens, no? Poder-los abraçar, no? Eso. Això es deu fer difícil. Sí, és lo més complicat. És lo més dolent. Mohamed, fa 3 anys que no pots veure els teus pares, els teus germans, la teva família. 3 anys! Ostres, a vegades penso que no en som prou conscients del que significa deixar el teu país, la teva família, la teva gent, i anar-te a guanyar la vida lluny de casa. Carai, no fa massa, en el confinament. Molts de nosaltres vam estar uns mesets, només uns mesets, sense veure els nostres familiars. I el que els vam trobar a faltar. Ara imagineu-vos 3 anys. Mohamed, t'ho dic de veritat, tant de bo, molt aviat, aquí o allà, us pugueu tornar a trobar. Take your pick now. Wind cry echoes to an open door. No és gens fàcil haver de començar de zero i buscar un lloc on poder viure. Però el més difícil és que en aquell lloc t'hi acabis sentint com a casa. En Mohamed, aquí a Castellserà, ho ha aconseguit. N'estic convençut al 100%. And it hurts to be you when you're living the life of the come and go. I hope you know. I després agafo el cotxe
seguint el canal d'Urgell, hi ha un moment que s'acaba el camí, i allà vaig conèixer en Joan. Hòstia, mira, hi ha com una mena d'enclusa aquí del canal. Hòstia, que xulo. Una bassa. Ei, hola! Ei, puc venir aquí? Mira, mira, aquí hi ha algú, vine. Hola! Com anem? Bé, com estàs? Com et dius? Joan. Hola, Joan. On has anat a petar, Joan? Pues mira, estàs a la presa, al rempill de la central dels Salts de Castellserà. Això és el canal d'Urgell? Bueno, no, això és la primera sèquia del canal d'Urgell. La primera sèquia del canal d'Urgell? Sí, sí. I tu, Joan, aquí què estaves fent ara? Bueno, jo pujo pràcticament cada dia a revisar que vagi tot bé, el rampill, que tregui la brossa, que ho meteixi tot. O sigui, Joan, tu ets l'encarregat de mirar que no falli res. Sí, diguem-ne, soc el centraler. El centraler. On és en Joan, el centraler? Hola, Joan. O sigui, tu ets el centraler de la central hidroelèctrica i controles que tot funcioni perfecte, que no passi res. I tant s'hi va passar. I aquí hi ha salts d'aigua. L'aigua o baixa per la tuberia per anar cap a la turbina i fer llum o salta pel dret, pels salts. És a dir, tota aquesta aigua d'aquí és la que possibilita que després es pugui cultivar tot el que hi ha aquí. Exacte, sí. Bueno, sí. Hòstia, s'ha obert. Què ha passat? Hòstia, mira. Mira aquí. Uau! Ara segurament ha marxat el llum perquè s'està obrint la comporta. O sigui, ara ha marxat el llum? Podria ser. De cop i volta s'obren les comportes, comença a baixar aigua, però litres i litres i litres d'aigua, un doll d'aigua de por, i en Joan, la mare tranquil, diu, bueno, això és que potser hi ha hagut un tall de llum, Diu, hosti, Joan, no fotis, però això és molt greu. Diu, home, no, tampoc passa tant. Que no és greu? Un tall de llum a Castellserà, Joan? Perdona, la serp de la Julita, que la té al congelador. Tu què has de fer? Bueno, anem a comprovar. Anem a comprovar, tio. Hòstia. Si això passa sovint, Joan, o no? Bueno, Joan. Mira. Ja. Uau. Dic, a veure un moment, però un soroll d'aigua? Dic, a veure si inundarem tota la plana de Lleida. Anem. Brutal. Dic, els campi qui pugui potser arribaran a Lituània amb barca. Aquí que hi ha la turbina. Ah, exacte. I llavors amb en Joan entrem a la sala de la turbina. Ja m'ha recuperat la tensió. Sí? Ja em tornarà a posar en marxa. Ell, amb la seva calma, fa tic, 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 i ja està. Ja ha tornat el llum, ja s'ha posat en marxa. Escolta, Joan, perdona, que m'hi posi, però trobo que per ser centraler d'una central hidroelèctrica tens com molt poca xispa. Perdona, No sé, jo crec que potser tu ets més d'electricitat estàtica. És a dir, ara tornen a estar les comportes tancades. Sí, ara torna a passar tota per la tuberia aquella allà. Oh, ja ho tenim arreglat. I llavors amb en Joan ens vam asseure allà a la fresca. Què li passa ara? Això s'està regulant. Regula. Sí. Jo puc gestionar també amb el telèfon, si fa falta. Amb el mòbil? Amb el mòbil. Una Sí, a través d'una aplicació? Una aplicació que es connecta per internet. Com es diu aquesta aplicació? Doncs Ubiquitiki. Com? Ubiquitiki. Què? Ubiquitiki. Ubiquitiki? Ubiquiti. Ubiquiti. Com es diu l'aplicació aquesta? Ubtiki? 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 Umtiti? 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 El del Barça, Umtiti! Perdona, Joan, però trobo que tu i l'Umtiti teniu coses en comú. Sí, tu ets centraler, ell és central, i tots dos teniu el vostre raconet. Tu a la fresca i ell a la banqueta. Una cosa, Joan. Digue'm. El canal d'Urgell, Sí. què ha suposat Home. per aquesta terra, per aquest territori i per la seva gent? Home, per la seva gent, molt. Per tots. Aquí va haver un abans i un després del canal. Un abans i un després. Imagina tota aquesta terra sense aigua. Terra poc fèrtil. 4 pedres, molts terrossos. 4 pedres, molts terrossos. Sí.
És claríssim. Si vas allà només que vegis allà la curva del canal, mires enrere, mires avall, mons diferents. A la mateixa terra, mons diferents. L'aigua és vida. L'aigua és vida. Joan, per la gent d'aquí hi ha un abans i un després del canal d'Urgell. El canal es va inaugurar l'any 1862 i actualment rega més de 50.000 finques. 50.000! L'arribada de l'aigua ha canviat el paisatge, però sobretot, ha canviat la vida de la seva gent. Joan, tu ho vas dir molt bé, ras i curt. L'aigua és vida. Why don't we start from here? Why don't we start from here? Let's go. I llavors passo per davant de l'escola, sento música a tot volum, dic, de què va això? Quina marxa, l'escola! Mira. Quina marxa, l'escola! Mira, mira! Bon dia! Estan pintant! Estan pintant, mira el petit! Que xulo! Allà n'hi ha més! Hola! Oh! Quina passada! Hola! Com anem? Com et dius? Ariadna. Ariadna? Sí. Perdona, què esteu fent? Què estem fent? Dieu-li vosaltres. Què estem... Street art. Ara mateix estem treballant street art. Street art? O sigui, art al carrer. Esteu fent un taller de street art. Sí, estem fent un taller de street art. Donem molta importància a l'escola a la part artística i llavors hem fet diversos projectes i ara estem treballant l'street art, l'art rural i bé, intentem que aquests nens siguin el més creatius possibles. On és l'Ariadna? Hola, Ariadna. És molt xulo, això, Tots els nens i les nenes allà al pati de l'escola, tots picant de mans, pintant. Ostres, no m'estranya que aquí en aquest poble hi hagi tants artistes. Si de petits ja els adoctrineu. El que m'estranya és que un poble tan creatiu com vosaltres, de veritat, Atlètic E, doneu-hi dues voltes, de veritat. Sí, feu una reunió, És a dir, intenteu crear plantera... Sí, clar, perquè després quan pugin sortirà el que sortirà, però bueno... Que sí, però que tinguin amor per l'art. Sí, sí. Clar, tu ets artista? A mi m'agrada, el tema de l'art i tal m'agrada. I com el treus, la teva vena artística? Què fas? Bueno, cantant una mica, a vegades... Ah, cantes? Ah, mira. I què cantes? Punky. Què? Punky? Estic parlant amb una cantant punky? Sí. Entre setmana soc mestra i el cap de setmana ens transformem, no, a vegades. Digue'm una mica, títols de lletres. Què cantis tu? Bueno, cantem Animales Muertos, que és un grup de música... Animales Muertos... Lacra Social... Lacra Social... Cuidado, Escorbuto... Escorbuto. Puc demanar un petit favor? Sí. Res, una estrofeta d'un tema que cantis tu. Un repetit. Vale. M'ajudes, Cuidado. Tu fot-li, a veure. Cuidado, cuidado, os avisamos, somos los mismos que cuando empezamos. Cuidado, cuidado, os avisamos, somos los mismos que cuando empezamos. Ariadna, aquesta sí que no me l'esperava. Entre setmana ets mestra d'escola i els caps de setmana cantant punky. Vigila, no et confonguis, I entre setmana a la classe comencis a cantar Escorbuto i a rebentar papereres i al cap de setmana amb un concert punky, dilluns, dimarts, dimecres, dijous... Puc voltar una mica? I tant. Sí? Sí. Escolta, hola. Com et dius? Anna. Anna, amb aquesta tècnica que estàs fent, què és el que intentes expressar? Jo intento millorar això. Intento millorar això?
És a dir, a veure, explica'm una mica més, això. Sí. Que han fet tot de ratlles al mig i al final ha quedat un color pues, molt raro. Intento que el que han fet els altres, més el que faig jo, quede tot com colors tristos i feliços com junts. Ah, i què vols transmetre amb això? Barrejar tristesa i alegria? Pues que no sempre es pot estar donant emoció. Per exemple, jo al matí sempre ho passo fatal, però quan arribo pues, ja estic bé. És a dir, al matí quan et lleves, Sí, no tinc gens de ganes. de fotre res. El que està gris és com el matí. Per mi és com el matí. I el que estem fent ara, que no sé el que Sí. és com el resto del dia. On és l'Anna? Hola, Anna. Estàu fent un quadre abstracte. Que sí? Però molt abstracte, eh? Tu, per exemple, Anna, en aquell quadre que vau pintar, el gris et recorda els matins. Ho passes fatal i no tens ganes de fotre res. En Mohamed segurament hi veu el mateix que tu. Anna, saps què vaig veure jo en aquell quadre que vau pintar? Que els nens i les nenes de l'escola de Castellserà teniu molta sort de poder fer un taller tan xulo com aquell. Escolta'm, doncs que vagi molt bé. Sí. Segueix posant alegria en el quadre. Bueno, no sé si alegria. Ah. La llavor de l'art ha agafat fort en aquesta terra. Actors, mags, cantants, genis en estats insospitables... Aquí he conegut moltes cares d'un mateix poble. Gent inspirada, sí, però sobretot gent inspiradora. Gent que és mestra en l'art de viure. Gent de Castellserà, he passat 48 hores al vostre poble. M'ha agradat molt haver-vos conegut. M'ha quedat claríssim que aquest és un poble d'artistes i l'art és explicar històries, és bellesa, és esperit crític. En definitiva, l'art és transmetre emocions. Doncs creieu-me que marxo d'aquí amb les butxaques ben plenes d'emocions. Moltíssimes gràcies per tot l'art que m'heu regalat. Gent de Castellserà, sou molt bona gent. Moltes gràcies! Moja, fas migdiada ben dinat? No, per això no arribo al 100%. A veure com ho fas, això. La mirada d'en Lari? Ja practicarem una mica És que sembla que t'hagi entrat al volull. Escolta, on va ser el poble aquest de la... Joan, a veure com tenim la central. Ubiquiti? Ubiquiti. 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 Juanillo! Mireu. Alètic, alètic, alètic,